Santcugatencs, santcugatenques, de nou ens trobem a la plaça de la Vila per denunciar que no estem d'acord amb aquelles resolucions que vulneren els nostres drets i les nostres llibertats. Avui, davant la pèssima notícia de l'empresonament del president de l'ANC, Jordi Sánchez, i del president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, volem fer lectura en aquesta plaça de la Vila del manifest proposat a totes les places dels pobles de Catalunya per l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència. Ho fem junts, molts, des de diversos prismes ideològics, però tots sumem quan sabem que s'estan vulnerant els drets i les llibertats polítiques que el nostre poble s'ha guanyat. Per fer aquesta lectura donarem la paraula a un representant del CDR, a un representant d'Òmnium Cultural, a una representant municipal de l'AMI i a una representant o un representant de l'ANC. Té la paraula en primer lloc el representant del CDR. La llibertat no es compra ni es ven, ni es negocia, ni es demana. La llibertat s'exerceix com el més preuat tresor que hi ha sobre la terra. Les idees no tenen un camí marcat, ni amo ni senyor. Les idees són la llibertat més gran que tenen els homes i les dones del segle XXI després de lluites incansables de persones anònimes, de col·lectius socials i fins i tot de guerres. Avui, per sort, estan protegides en tots els tractats internacionals. No hi ha estat democràtic al món que jutgi les idees i menys encara que les empresoni. No hi ha estat democràtic al món que persegueixi les urnes, el vot, la decisió democràtica d'escollir. No hi ha estat democràtic al món que persegueixi la llibertat d'expressió. No hi ha estat democràtic al món que censuri els mitjans de comunicació, que dicti les notícies als periodistes i que coaccioni la llibertat d'informació. No hi ha estat democràtic al món que privi de la llibertat de reunió i de manifestació. No hi ha estat democràtic al món que vulneri la pau. No hi és. Altra cosa. Té un altre nom que no és democràcia. Ahir l'Estat espanyol va tornar a creuar una línia vermella en qualsevol democràcia a l'europea del segle XXI. Empresonar els presidents de l'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana per manifestar-se pacíficament i donar veu al poble posa en greu risc els valors democràtics que creiem que eren, que creiem que eren la base de la Constitució del 1978. Quan la democràcia és vulnerada en un país, tot el món ho pateix. Quan algú tolera que vulnerin els drets els catalans, i perdem tots els ciutadans europeus. Quan algú és còmplice d'aquesta vulneració, és còmplice també d'una forma d'actuar pròpia d'una dictadura. Jordi Sánchez no ha comès cap delicte. Jordi Cuixart tampoc ha comès cap delicte. Si empresonen els dos Jordis, ens empresonen a tots. Empresonar representants de la societat civil forma part de l'estratègia de l'Estat per tensar, crispar i radicalitzar un conflicte polític. L'objectiu final és desactivar tota la societat civil. Volen dividir-nos com a poble i trencar la nostra cohesió social. No ho permetrem i no ho aconseguiran. Som un sol poble, unit i conjurat per blindar la democràcia i la llibertat. Encara no han entès que això no va de noms propis. Aquest procés neix del poble i així seguirà sent. El mandat democràtic de l'1 d'octubre és inapel·lable i més vigent que mai. Per tot plegat, avui i aquí volem deixar clar que les mesures decretades per l'Audiència Nacional Espanyola no només són injustes, sinó que també són il·legals. Per tant, demanem la llibertat immediata de Jordi Sánchez i d'en Jordi Cuixart. No demanem clemència, exigim justícia. La nostra resposta serà, com sempre, serena, ferma, pacífica i democràtica. Europa no pot continuar donant l'esquena a Catalunya.
davant accions pròpies d'una dictadura i la privació de llibertat a causa de les idees de tot un poble. Des d'ahir, a la Unió Europea hi ha presos polítics. Davant la vulneració flagrant dels principals fonaments d'un estat de dret, la manca de separació de poders i per tal de garantir les llibertats bàsiques dels catalans, fem una crida a tots els organismes internacionals. Ho diem ben clar i ho diem ben alt. Help Catalonia! I recordem avui més que mai el nostre estimat Salvador Espriu quan deia: els homes no poden ser si no són lliures. Que sàpiga Sefarat que no podrem mai més ser si no som lliures. Visca Catalunya lliure! Visca!